Bon dia, nois, bon dia, noies, bon dia, famílies. Intentaré explicar-vos com entrar per primera vegada amb el vostre usuari i contrasenya en el Classroom. El primer que heu de fer és obrir el vostre navegador. En aquest cas farem servir el Firefox. Posarem a l'adreça de cerca Gmail, com veieu. Clicarem Enter i entrarem a la pàgina de Gmail. Jo, en aquest cas, tinc molts comptes. Faré servir un compte com si fóssiu vosaltres, que és un alumne de proves que hem creat. Val? Per tant, en aquest cas, si tinguéssiu més comptes, que els pares o mares tinguessin més comptes, direm aquí fer servir un altre compte. En aquest cas jo ho tinc en castellà, usar otra cuenta. El meu alumne es diu alumne proves. Aquesta informació és la que teniu a la carta que us hem enviat, val? Que comença amb un número, el vostre nom, punt, cognom, arroba enxaneta.education. En aquest cas, alumne.proves arroba enxaneta.education. La següent serà que us demanarà la contrasenya, que jo ja la tinc posada, vosaltres la poseu, que és la que us hem enviat, i següent. En aquest moment estem entrant en el correu electrònic del vostre compte. En aquest cas, aquí estem veient doncs, els mestres que han penjat activitats i us han fet arribar un correu electrònic dient que s'ha penjat tot això. No ens atabalem, no podeu mirar-vos-ho i podeu obrir. En aquest cas, per exemple, jo vaig penjar un material nou sobre el Museu Nacional de Tècnica i de la Ciència de Catalunya, però més que res és una notificació. Si anem aquí dalt als puntets, al costat d'on diu Enxaneta, veureu que hi ha totes les aplicacions disponibles del G Suite, val? Que és totes les aplicacions disponibles que tindrem a partir d'ara. Nosaltres ara mateix ens interessa, ara mateix estem al Gmail, val? Però ens interessa Google Classroom. Cliquem a Google Classroom, que no cal tornar-se a identificar perquè ja ve derivat de la nostra identificació. Val? En aquest cas, l'alumne de proves té totes les classes posades. Vosaltres no en tindreu tantes, eh? Vosaltres no en tindreu tantes. Però anem a entrar, per exemple, en una classe de sisè. Aleshores, aquí vosaltres entraríeu a la classe de sisè ja directament i trobaríeu les feines que teniu penjades. D'acord? Bé, fins al següent tutorial. Que vagi molt bé, famílies.